Bé, el concepte de les 100 colls feia temps que ens rondava pel cap. Volíem que fos de cap de setmana, sabíem que no havia de penalitzar el teu lloc de sortida i sabíem que no havia de ser excessivament competitiu, que havia de primar sobretot el gaudir de la moto i el fer turisme sobre la moto. Cent colls és el somni de tot motard. És la prova que tots teníem al cap, però ningú s'havia atrevit a plantejar-la. L'objectiu era fer el màxim de colls possibles, però també gaudir de la bona companyia, de rodar per les carreteres amb 4 companys. Bueno, la 100 colls es estrategia y dureza. Rutas largas, todo tipo de carreteras, muchas curvas, que a los amantes del mototurismo, que es la disciplina de moda en estos momentos, es lo que más nos gusta. Catalunya, encara que és un país petit, segueix sent molt gran. El que vaig dedicar-me a fer és marcar per les vegueries tots els punts que hi havia en cada un dels colls. Això és la meva estratègia i aquí em vaig marcar cada un dels dies el que volia fer. Jo sabia exactament els quilòmetres que faria, que hi havia de coll a coll, la puntuació dels colls, els quilòmetres per hora més o menys que sé que faig de velocitat mitjana i quant temps estaria, i això és la meva bíblia per fer aquests colls. Vaig fer els deures, em vau posar un repte i els vaig fer. Per nosaltres, la 100 colls ha estat un repte, però sí que l'hem enfocat des del punt de vista de turisme. El poder escollir dins del mapa la quantitat de destinacions que hi ha et permet traçar l'itinerari que vols i d'aquesta manera també, a banda de fer una bona ruta en moto i per carreteres xules i revirades, escollir restaurants, escollir llocs on poder passar la nit, perquè precisament la ruta, al començar un divendres i acabar un diumenge, dona molt de peu a poder fer aquest tipus d'activitats. Bueno, ahir vam planificar una ruteta més per la zona Maresme fins a Coll d'Ares, passant per Osona. La veritat que vam haver de fer recàlcul en ruta perquè a mitja tarda ens va començar a diluviar, però la veritat que molt bé el poder fer tu mateix la ruta i poder-la anar canviant durant el dia és un projecte molt maco, la veritat. Ara, després de gairebé 800 quilòmetres entre ahir i avui, toca descansar, demà és la recta final, però molt contents i amb moltes ganes de trobar-nos amb tots els motards al Mont Sant Benet i poder celebrar aquesta primera 100 colls. Avui plantegem el dia la recta final anant en direcció Tuixén, que és una zona que hem pogut esbrinar que és de terra de tramvendinaire, és una professió molt antiga, centenària, i que és una zona també molt maca de visitar. Anirem fins a Solsona i després ja baixarem direcció Mont Sant Benet cap a trobar-nos amb tothom. Bé, la veritat és que hem gaudit moltíssim dels 100 colls. De què ens ha servit? De gaudir del que més ens agrada, que és la moto. Crec que ha sigut, en aquest sentit, una gran iniciativa que ha fet que poguéssim gaudir de les carreteres i, en general, passar-nos-ho molt i molt bé. Ha sigut un èxit rotund, vull dir, un somni fet realitat. Realment ha sigut un plaer fer aquesta cursa. Suposo que als altres també els hi passava. Jo anava amb una rialla d'orella a orella.